s'agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven teu motus insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre em ven de cara, quin llarg camí d'angoixa i de on som, més val saber-ho i dir-ho i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti i en acabat que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora que tot està per fer i tot és possible, possible. Pensem-la clara, aquesta quietud que escampa tants ressons impensats. Pensem-la clara i suggerent
que ens ompli l'espai concret d'ara mateix, l'espai en què no hi ha cap mena de sorpresa i tot és vell i trist i necessari. Vam girar full tens i alguns s'entesten a llegir encara la mateixa plana. Potser el secret és que no hi ha secret i aquest camí l'hem fet tantes vegades que ja ningú no se'n sorprèn. Potser caldria que trenquéssim la rutina fent algun gest desmesurat, alguna sublimitat que capgirés la història. Potser també del poc que tenim ara no sabem fer-ne l'ús que cal, qui sap. I si no tots i cadascú per torna podem crear des d'aquests límits d'ara l'àmbit de llum on tots els vents s'exaltin, l'espai de fer on tota veu ressoni. Públicament ens compromet la vida, públicament i amb tota llei d'indicis. Serem allò que vulguem ser, de vegades fugint del foc, si el foc ens justifica. Molt lentament gira volta la sínia i passen anys o segles, fins que l'aigua s'enfila al cim més alt i gloriosa proclama la claror per tots els àmbits. Molt lentament davallen aleshores els catúfols per recollir més aigua. Així s'escriu la història, saber-ho no pot sobtar ni decebre ningú. Girem els ulls enrere i el gest traeix angoixa i defallences. L'enyor voraç enxucla la mirada i ens gela